Les cèl·lules beta són les responsables de produir la insulina, l'hormona responsable de la correcta absorció de greixos i sucres. En la diabetis hi ha un dèficit de producció. Pot ser degut a una generació irregular, a que les cèl·lules beta es moren i se'n deixa de produir, o bé perquè envelleixen de forma prematura i se'n produeix en menor quantitat. Quan les necessitats d'insulina augmenten, cal compensar el metabolisme. Depenent del tipus de dèficit, caldrà injectar-se insulina o consumir sucre. Jo he triat claustre a la Facultat de Medicina perquè jo vaig viure a Reus fins als 17 anys i als 17 anys el primer lloc que vaig venir a Barcelona va ser a aquesta Facultat de Medicina i aquí em vaig moure amb la cultura, amb la política, amb la medicina i finalment amb la ciència. Ramon Gomis és director de l'IDIBAPS, l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi i Sunyer, vinculat a l'Hospital Clínic. Recentment ha estat guardonat amb la Creu de Sant Jordi per la seva recerca sobre la diabetis. La creixent obesitat en la població occidental, el sedentarisme i el canvi d'hàbits en l'estil de vida ha fet créixer el nombre de persones amb aquesta malaltia crònica. A Catalunya, al voltant de 500.000 persones pateixen diabetis i, tot i que poden fer una vida normal, han d'estar controlant constantment el seu estat de salut. Els tractaments han evolucionat i les complicacions generades per la diabetis s'han reduït gairebé del tot. El que sabem ara a nivell de tractaments amb diabetis és que som capaços de prevenir les complicacions degudes a la diabetis, si no curar-les, o en part curar-les, però sobretot la prevenció. En canvi, estem més lluny de poder curar la diabetis. El fet que es desconegui l'origen de la malaltia dificulta la seva cura. Se sap que hi ha una predisposició genètica a patir-la, però no què la desencadena. Com no es pot lluitar contra el culpable, científics com el doctor Gomis aposten per dissenyar una vacuna que modifiqui el sistema immune perquè torni a funcionar correctament. Jo crec molt, per exemple, amb les vacunes per la diabetis i crec que si nosaltres fóssim capaços de trobar una vacuna per la diabetis i la nanotecnologia ens apropa molt a trobar aquestes vacunes, probablement evitaríem la diabetis o aturaríem la diabetis en les seves fases inicials, especialment la diabetis que afecta els nens. Gràcies als avenços en recerca, avui les persones amb diabetis tenen una qualitat de vida similar a la resta de la població. Saber el per què s'origina la malaltia és el gran salt que espera fer la comunitat científica per trobar una cura. Nosaltres creiem que es necessita molta més recerca i recerca fonamental, saber per què les persones són diabètiques, perquè realment puguem arribar a curar aquesta malaltia. Per tant, la meva conclusió és més recerca i millor medicina.